Com de ràpid passa el temps, i si no, que li diguin al centre de visitants del Gironès. Dilluns vinent ja farà un any de la seva inauguració i ho volen celebrar de la millor manera possible, convidant a tothom a gaudir dels seus espais i de les activitats que han programat. El centre de visitants del Gironès va ser creat amb l'objectiu de treure'n la màxima rendibilitat a la promoció turística dels 27 municipis del Gironès, descobrint els diferents encants de la comarca. En aquest sentit, la directora del centre, Neus Vila, definia d'aquesta forma tan natural el primer any del projecte. Dur, intens, però realment amb satisfacció, Tot i que la previsió de visitants s'ha quedat gairebé a la meitat amb 10.200 persones, s'ha de seguir treballant per donar-se a conèixer. La intenció per aquest segon any és arribar fins als 20.000 visitants i a poc anar augmentant el número. Precisament aquest és un dels nostres objectius per aquest 2012, donar a conèixer el centre de visitants a la població local. El Gironès és una comarca amb una població de prop de 180.000 persones, per tant creiem que és un potencial important primer de tot donar a conèixer a la població local i anar-ho fent extensiu a les comarques gironines i arreu de Catalunya, així mateix sense descuidar tots els turistes que es puguin acostar. Per celebrar el Ja tenim un any, durant la setmana vinent es realitzaran diferents activitats com visites guiades gratuïtes, tas de cervesa artesana, tallers de tota mena i castellers de la mà dels marrecs de sal. I de fet una mica aquesta és la idea, que cada dia, des de la informació bàsica del centre, des de l'espai de gastronomia, des de l'espai de botiga, tothom hi trobi un motiu per venir aquí i conèixer aquesta proposta festiva que hem organitzat amb motiu del Ja tenim un any. Per a més informació, entrin al web www.turismegironès.cat.